convidem a descobrir la Sèquia caminant al seu voltant. Farem 4 camins diferents per als diferents municipis per on passa la Sèquia. La Sèquia és un canal medieval, un canal que té més de 7 segles d'història i que creua tot el Pla de Bages. Al llarg dels camins que farem, descobrirem la importància d'aquest canal com a connector ecològic. Per què és un connector ecològic? Doncs perquè connecta diferents trams, boscos de ribera, cultius, pinedes, i les diferents llavors que cauen a un costat van a parar fins a l'altra banda. Els animals també el poden fer servir per anar d'un lloc a l'altre i així connecta aquests diferents espais que si no estarien molt més separats. A més, la Sèquia és un viatge a través del temps. Ens connecta amb l'edat medieval, quan es va construir aquest canal, que es va construir sobretot per tenir un bon regadiu per Manresa. I fer aquests camins ens permetrà anar descobrint una mica la història de l'aigua al Bages i a Manresa i descobrir com ha anat evolucionant. L'aigua és el camí. Això és el que diem des del Parc de la Sèquia i és una idea que a poc va prenent força, ja que és l'aigua la que ens dona vida en aquesta ciutat, la que ha permès que tinguéssim un regadiu fort i la que ens arriba cada dia a les aixetes de casa nostra i que durant aquests itineraris us proposem conèixer com hi arriba. Avui començarem fent una d'aquestes caminades. Ens expliques per on anirem? Molt bé, la primera caminada serà per Balsareny, que és el primer poble que trobarem, és on neix la Sèquia, i sortirem del centre del poble per pujar fins al castell de Balsareny, on trobarem el Ramon, que ens explicarà una mica els orígens del castell de Balsareny, i baixarem fins a la resclosa dels manresans, per uns viaranys, on podrem veure com neix la Sèquia, d'on s'agafa l'aigua, i ens trobem amb l'Oriol Serra, que ens explicarà una mica com és l'entorn de la resclosa dels manresans i com funcionen els boscos de ribera i quina mena de dinàmiques s'hi podem trobar allà. Hola. Bon dia, Clara. Bon dia. Què tal? Molt bé. Sí? Molt bé. Bueno, doncs res, anirem a fer una volta per la Sèquia, pujarem primer cap al castell de Balsareny i llavors baixarem seguint tot el canal. Comencem aquí a l'església, bueno, a la plaça de l'església de Balsareny, que és una església romànica del segle XIII, però bueno, s'hi han fet diverses millores i està una miqueta canviada. Som-hi? Molt bé, doncs som-hi. Vinga. Hola, bon dia. tal? Molt bé, i Com estàs? vosaltres? Bé, molt bé. Hola, Albert. Bueno, doncs res, ens trobem aquí al castell de Balsareny. Sí. Hem quedat amb tu perquè ens expliquis 4 cosetes del castell. El castell de Balsareny apareix documentat a mitjan segle X, l'any 951, quan el Llobregat era frontera amb els territoris controlats pels musulmans. I era una torre de defensa que servia per vigilar els possibles atacs islàmics. Aleshores posseïen els senyors de la família Balsareny, que eren veguers en representació del comte d'Osona i Barcelona, que era el propietari del castell. Cap al segle XII, quan la frontera ja s'havia traslladat molt més enllà, va passar a ser una residència dels nobles de la família dels Balsareny, el van engrandir, van construir l'església de Sant Iscle i Santa Victòria, que hi ha aquí al costat. Després, un noble manresà, Ramon de Peguera, el va comprar i va esdevenir el senyor feudal d'aquest castell, en feu directe del comte de Barcelona. Però, cap a mitjan segle XIV, després d'haver-se construït la Sèquia de Manresa aquí baix, el rei Pere III li va donar
amb el Ramon de Peguera, la plena propietat del castell. Finals del 14, el rei Joan I el Caçador va venir a estar-se aquí al castell de Balsareny i va elogiar els vins que es feien en aquesta comarca. Molt després, ja al segle XIX, va haver-hi una revolta antisenyorial al poble de Balsareny i van incendiar el castell. Això era el 1835, i mentre estava en ruïnes va esclatar la Primera Guerra Carlina i el comte d'Espanya va assetjar el poble de Balsareny i el poble es van defensar des d'aquí del castell en ruïnes amb un canó que hi van instal·lar i van aconseguir defensar el poble que no fos ocupat. El castell va estar en ruïnes fins a finals del segle XIX, en què el baró de Balsareny, Josep Joaquim d'Alòs, el va fer reconstruir una altra vegada i el va deixar tal com el podem visitar actualment, que és una obra de l'ampliació que es va fer al segle XIV en temps de Ramon de Peguera i Pere III. Bueno, doncs moltes gràcies per tota la història que ens has explicat. El castell el podem venir a visitar els caps de setmana, o sigui que potser algun altre dia podem venir cap de setmana. I res, nosaltres continuarem la ruta, ens veiem un altre dia. Moltes gràcies. Que vagi bé. Adeu. Adéu, Albert. Bon dia, Ramon. Adéu, Clara. Al segle XVI una riuada es va endur tota la resclosa i els sequiaires, per reconstruir-la, van agafar llenya d'aquí als voltants, que són terres del baró de Balsareny, cosa que va provocar un conflicte. I el baró de Balsareny reclamava una recompensa per haver utilitzat tota aquesta fusta per reconstruir la resclosa dels manresans. Dit això, finalment es va acordar que es donarien cada any 12 capons al baró de Balsareny per sufragar els costos i els malentesos que hi van haver amb això. Al cap d'uns anys es va perdre aquesta tradició, simplement es pagava al baró de Balsareny el que s'havia de pagar i fa cosa d'uns quants anys s'ha tornat a recuperar lo dels capons i ara es tornen a portar cada any els capons a dalt del castell de Balsareny. Doncs continuem i baixem la resclosa? Vinga, seguim. Doncs bé, just aquí hi ha la resclosa dels manresans i és on comença la séquia. La séquia es va construir al segle XIV, a Manresa hi havia una gran sequera i necessitaven solucionar-ho com fos i els consellers de la ciutat van tenir la idea de construir un canal que portés l'aigua des del riu Llobregat fins a la ciutat. Van demanar permís al rei Pere III, van buscar un arquitecte, un mestre d'obres, que va ser en Guillem Catà, i van començar a construir les obres. En principi havien de durar 5 anys, al final, entre uns inconvenients i uns altres, diferents impediments, van trigar 44, però finalment van aconseguir que la séquia arribés a Manresa i encara avui a dia aquest canal porta l'aigua a la ciutat i a molts pobles veïns. Ei, hola, bones. Bé, Bon dia, Oriol. Com estàs? Bé. Aquí mirant una miqueta el recorregut de la séquia, encara no ho sabia. Molt bé, doncs Som-hi. Bé, ara que estem aquí, en aquest bosc de Ribera, què tal si ens en fa 5 cèntims de com funciona una mica aquest ecosistema? Tal com deies, ens trobem plenament al bosc de Ribera. El bosc de Ribera no és res més que la vegetació característica que solem trobar a les lleres dels rius i a les bandes dels cursos fluvials. Acostumen a estar sobre sòls que estan amarats d'aigua, on la capa freàtica és bastant propera a la superfície. Ja m'ha dit la Clara que veniu caminant des d'aquí de la resclosa dels manresans. Suposo que amb aquest trosset que heu fet ja haureu vist que es tracta d'un ecosistema molt viu, sobretot, d'una gran riquesa i d'una gran bellesa. Les condicions d'aquests hàbitats fa que la biodiversitat, tant a nivell de fauna com a nivell d'espècies vegetals, sigui molt elevada. De fet, espais com aquests són considerats a nivell europeu dels de major biodiversitat. Els boscos de Ribera, que es troben al costat de les lleres dels rius i dels cursos, són zones molt ombrívoles, molt fresques i amb les temperatures molt baixes. Això fa que apareguin diferents estrats de vegetació. Aquí al Bages és fàcil que a primera línia de ballera trobem, per exemple, espècies com el salze. Més enrere trobarem espècies com el pollàncara o el freixa
i encara més enrere trobarem espècies com, per exemple, l'om, que tenen necessitats freàtiques menys exigents. La major part de la superfície al Bages del bosc de Ribera és ocupada per l'alber, que conforma les característiques alberedes. També és fàcil, però, que si passegem per aquests llocs de bosc de Ribera trobem plantacions o explotacions de pollancre, són generalment híbrids de pollancre o de plataner, que donada la seva elevada productivitat de la zona, se'ls troba fet. Estem aquí a un dels trams de la Sèquia, Balsareny, al costat dels horts, i els pagesos no podien utilitzar l'aigua de la sèquia per regar directament, així que el capellà de Balsareny es va inventar un sistema que es diu trompa, que és simplement un tub, un sifó, el qual s'enceba, és a dir, s'omple d'aigua i es tomben les dues bandes del tub a banda i banda, una dintre la sèquia i l'altra fora, i així l'aigua circula de la sèquia i podien utilitzar-ho per regar els horts de Balsareny, els que queden ben bé al costat de la sèquia. Doncs hem arribat a l'aqüeducte de Santa Maria, de fet l'acabem de creuar. Aquesta és la primera joia arquitectònica de la Sèquia. És un aqüeducte que fa forma d'L, és una curiositat, normalment els aqüeductes sempre són rectes i en canvi aquest fa aquesta forma i serveix per creuar aquesta riera que tenim aquí al costat i continuar l'aigua al seu camí cap a Manresa. Nosaltres també continuarem el nostre camí cap a Balsareny, cap a l'església de Santa Maria, i allà acabarem el recorregut.